Hola, jo sóc la Berta Plans, i si ja em coneixeu sabreu que jo vaig començar a fer contingut a xarxes principalment d'un sol tema, que és el journaling. Igual que el meu contingut ha anat evolucionant al llarg d'aquests mesos, també ho ha fet la meva manera de fer journaling. I em seguiu preguntant moltíssimes coses, moltíssims dubtes, com si fos jo aquí, professional. I sempre us redirigeixo al vídeo que vaig fer anterior, que si no l'heu vist, doncs us el recomano igualment. Però ara sento que tinc més coses a dir, també de les que surten en aquell vídeo. Així que, després de quasi bé un any i mig, 2 anys, benvinguts a Parlem de Journaling part 2. Primer de tot, per les que no sapigueu del que estic parlant, el journaling és el que tota la vida s'ha dit de portar un diari, però no tant explicant fets anecdòtics, rotllo, què hem fet avui, quin ha sigut el plan amb les meves amigues o com ha anat el dia a la universitat, sinó més com un diari on vas fent apunts, exercicis, per tal de créixer, aprendre o invertir en el teu benestar. Si voleu saber les coses més bàsiques i encara no esteu gaire situades del que estic parlant, us recomano que aneu a la primera part, perquè ja ho explico tot molt des del principi. I després podeu tornar aquí on parlarem de com començar, la meva experiència una mica amb el journaling i també alguns trucs o algunes coses que poden anar bé si us esteu intentant enganxar aquest hàbit i encara no el teniu prou consolidat, doncs jo, com a bona experta, us ho vinc a explicar. Tinc moltíssims diaris de notes i del típic diari tradicional que feia quan era més petita, que realment fan molta gràcia, podríem fer un vídeo només d'això. Tot i que tot comença amb un jornal, el jornal que podeu veure en quasi bé tots els anteriors vídeos, que és quan en la meva adolescència, mitjans d'adolescència, tot i que encara em considero adolescent, vaig sentir moltíssim la necessitat d'escriure i deixar anar els meus sentiments perquè m'estaven sobrepassant, no sabia com gestionar-los, per això mateix l'adolescència és una època tan complicada, i de debò que el journaling va ser la meva salvació i des de llavors no he pogut parar de fer-ne perquè per la meva salut mental i pel que jo sóc m'ajuda moltíssim. Tampoc entrarem aquí del tot perquè potser hauria de dedicar una altra vida exclusivament a parlar de la meva experiència amb el journaling i els beneficis i la meva evolució, perquè hi ha teca. Però si tu també has sentit aquesta energia i aquesta necessitat com de deixar anar les coses que tens a dins i no saps ben bé com fer-ho, potser és el moment de que comencis a fer journaling. Si t'estàs preguntant com començar, no saps ben bé què fer, com agafar-ho, et vinc a dir una cosa que segurament et farà moltíssima ràbia, i és que escriguis. La clau per poder començar a fer journaling és simplement agafar. No has d'esperar el moment perfecte, no has d'esperar tenir la llibreta perfecta, ni les enganxines, ni el material, ni les ganes tampoc, ni un moment... No et posis més excuses i comença ja. Jo sé que és complicat perquè a més a cada vídeo que surt de journaling a qualsevol xarxa social és com que fan una cosa diferent, però és que el journaling és fer una mica el que et doni la gana. Realment és la manera en com tu et construeixes el que tu et va bé i el que tu necessites, i pot anar canviant, no cal que sigui cada dia el mateix ni cada llibreta el mateix. I jo, per exemple, en 2 anys he evolucionat molt, he passat de només lletra a fer moltíssimes altres coses i a deixar-me anar. Llavors, va molt amb cada moment en el que estiguis. Has de pensar que és una manera de conversar amb tu mateixa, una connexió amb la teva part més subconscient interior. Per tant, igual que tothom té una manera d'estudiar, doncs cadascú ha de trobar com la seva manera de fer journaling perquè sigui profitosa. Si tu veus que escriure 3 pàgines cada dia t'avorreix més que una ostra, no és necessari que ho facis i no per això estàs fracassant a l'hora de fer journaling. Així que et recomano que agafis el suport que et vingui més de gust en aquest moment, ja estigui una llibreta, ja estigui unes notes de l'iPhone, un àudio, un vídeo, i un cop el tinguis escollit, decidir una mica què escriure. Aquesta potser és la part més complicada, però per començar jo et recomano fer 3 coses. 1. Puguis agafar prompts. Són com unes plantilles que ja venen fetes, fins i tot hi ha diaris que els venen directament amb els prompts impresos. A mi aquests no m'agraden perquè sento que em talla molt la meva llibertat, però potser per començar seria una bona idea. El Tiger mateix en venen, per Amazon en venen, hi ha noies que, per exemple, la Berta Roca crec que em va treure
un, la Laia S. Castell també en va treure un, que són com fets per elles, i aquests sí que us els recomanaria molt. I simplement és perquè et donen els esquemes, et donen les preguntes com si fossin uns exercicis de mate del col·le, i d'aquesta manera doncs simplement has d'anar responent i pots agafar carrerilla com més ràpid. Si no et pots comprar una llibreta concreta, hi ha moltíssims prompts, pots buscar per Pinterest, journaling prompts, i fins i tot jo mateixa n'he creat alguns amb les coses que millor em van en català, així que us deixaré els enllaços a la descripció i podeu anar a mirar-ho si voleu. Si no t'acabes de sentir còmode amb els prompts, et recomano que agafis una llibreta i provis de posar-te un temporitzador i escriure durant 5 minuts seguits el primer que et vingui al cap. Poden ser frases inacabades, poden ser coses random, poden ser paraules aleatòries, és igual. Però com una pluja, de manera que trenquis el gel a l'hora de començar a comunicar-te i a escoltar els teus propis pensaments. Per exemple, si comences una llibreta nova, pots començar com presentant-te, com si t'haguessis d'introduir a una persona nova i haguessis de fer pinzellades del que tu ets, del que tu t'agrada. I després, una que potser és una mica més concreta, però podríem dir que és la meva preferida perquè és la que trobo més útil, que no és tant per trencar el gel, sinó és per ja començar a treballar una mica, és que tu comencis a fer una reflexió com una introducció, rotllo de com comences aquella llibreta, de com comences tu a fer journaling, de com estàs, quines necessitats tens, el motiu pel que has començat, què esperes de fer journaling, i a partir d'aquí és una manera també d'enfocar cap a on vols anar. Llavors a l'hora d'escollir prompts o a l'hora de començar a fer-ne estàs com més dirigit cap allà on vols anar i no és escriure tant a la babalà. També és una manera de que tu agafis com uns objectius concrets i puguis anar-los ordenant, rotllo del que més importància o del que vols solucionar abans o el que més gros et sembla fins als altres, i anar passant de manera ordenada i no haver de gestionar moltíssimes emocions tant alhora. Simplement es tracta de trobar la manera en la que tu comencis a agafar l'hàbit, et faci cada cop menys mandra seguir fent journaling i puguis explorar i puguis introduir-lo a la teva rutina d'una manera dinàmica. El primer journal no ha de ser perfecte, no ha de ser superbonic, és un espai que només veuràs tu, és un espai teu, així que aprofita per experimentar, per descobrir, per fer cada pàgina diferent, per fer guixots, per combinar colors, per combinar tipografies, jo què sé, la manera en què millor et vagi, fins que acabis trobant una mica l'estil que a tu t'agradi, que sempre pot canviar, però que et sentis més o menys còmode fent-lo. Al final, jo soc una tia random de YouTube que no et puc dir el que et va bé o el que necessites o el que hauries de fer, perquè això és una elecció i és una cosa que només saps tu. L'únic que puc fer jo és aconsellar-te com trobar aquestes coses. Per seguir, us puc donar alguns consells que a mi m'han anat molt bé per agafar l'hàbit del journaling i per poder introduir-lo a la meva rutina i tenir-lo com ja una cosa que incorporada en mi. El primer de tot és que no ha de ser una tortura fer journaling, has de fer-lo una cosa divertida, una cosa que et vingui de gust, una cosa que t'agradi, així que intenta portar un registre superescrit, super formal i com molt estètic. Penso que pot ser un resultat, però no ha de ser el teu objectiu, perquè llavors et farà un pal increïble. Tampoc esperis començar a fer journaling cada dia o sempre fer-lo a una hora determinada. Intenta ser una mica flexible, perquè cada dia és diferent, cada dia potser tu et sents d'una manera diferent, et ve més o menys de gust. Jo, per exemple, tinc èpoques que necessito fer journaling cada dia, hi ha èpoques que faig un journaling per setmana i escric 8 pàgines en aquell journaling, però quan ho faig de profit i ho faig a gust. Així que deixa fluir els teus propis pensaments i deixa fluir una mica el que és l'activitat. Ha de ser una cosa senzilla i que no et generi tampoc una pressió ni una ansietat ni res. Si no acabes de trobar mai el moment, sí que et recomano que facis de l'ambient una cosa que t'acompanya. Aprofita un moment en el que tu estiguis tranquil·la, que estiguis còmoda, per exemple, que estiguis acabada de dutxar, que hagis acabat de dinar, un moment en el que tu sentis doncs, aquesta pausa, no? Aquesta tranquil·litat, que no estiguis tampoc estressada, i aprofita per posar l'ambient bonic, que estigui un ambient que et vingui de gust, que et convidi a escriure. Ja pot ser doncs, amb algunes espalmetes, amb algunes plantetes tontes, no sé, una cadira còmoda a l'escriptori o uns quants coixins al sofà.
També has de tenir clar que això no m'ha passat a mi, però sí que ho he compartit amb moltes noies que veig que els hi passa que moltes vegades tens tanta por de dir-te coses a tu mateixa que acabes mentint el teu journal. No. Intenta ser totalment sincera, pensa que és el teu espai i ningú et jutjarà i has de mirar que tu tampoc siguis la que et jutja tu mateixa. Si no tens total llibertat per poder expressar-te en aquest journal, és que no servirà de res fer-lo. Has de poder reconèixer errors, explicar coses de les que no et sents potser tan orgullosa, deixar anar coses bones també. No et jutgis i no menteixis. També aprofita per registrar objectius, d'aquesta manera doncs podràs tenir com més presents aquests objectius durant la teva rutina si els vas recordant i que no es quedin només en una pàgina que vam escriure un dia. Has de ser conscient d'aquests objectius i de com és el teu ésser tant en passat, present i futur, cap on vols anar i quin és el teu recorregut, quin és el teu camí, sense obsessionar-te tampoc, però simplement que sigui una cosa doncs, que puguis recordar i que tinguis clara en les teves decisions que pots prendre durant el teu dia a dia. D'aquesta manera aprens també a canalitzar la teva energia cap a uns objectius concrets i que les teves accions durant el dia o durant moments importants vagin en concordança i siguin coherents amb allò on vols arribar. També per mica en mica netejar una mica el nostre cos de preocupacions que realment no són importants, de coses que no ens aporten perquè no és cap on nosaltres volem arribar i puguem construir-nos una nova versió millorada a poc de nosaltres mateixes. Si després de tota aquesta xapa encara no saps per on començar a escriure, he elaborat per això una llista d'algunes coses que et poden ajudar per posar-t'hi d'una vegada. Tot i així, si busqueu a Pinterest o al meu mateix Pinterest trobareu 1000 idees de coses per fer, així que no és que idees us faltin, però potser coses així com més divertides que m'ha agradat a mi escriure al journaling són, com he dit abans, una presentació de com jo soc en aquell moment i també m'agrada fer com aquesta presentació al final de la llibreta d'aquesta manera com per poder veure l'evolució. També un registre emocional, no? Com si hagués de pintar caretes o cercles de colors i veure doncs, com m'he sentit al llarg dels dies i de manera cromàtica pots veure també una mica la teva evolució. També a vegades, si soc una persona que m'agrada molt menjar-me el coco i faig reflexions d'un tema concret, que no sé per què aquell dia m'ha vingut, pot ser una reflexió social, una reflexió d'algú que he llegit de història, una reflexió d'algú que m'ha passat el dia i que l'analitzo i la racionalitzo, així que també va bé a vegades posar un títol, per exemple, autoestima, i comença a escriure i deixar anar el que penses sobre el tema, no només aplicat a la teva vida. D'aquesta manera també és com racionalitzar-ho una mica i posar-ho com al seu lloc i tenir alguns conceptes clars i llavors a l'hora de gestionar la teva pròpia autoestima també pot ser que sigui més fàcil. Això és un exemple, pots fer-ho amb qualsevol tema. També m'agrada molt fer com collages o pluges d'idees de cançons, de frases, de poemes, de versos, en plan de qualsevol coseta d'aquelles coses que dius, uau, m'arriben. Per altra banda, també crec que, per exemple, quan marxo de vacances o quan faig algun plan així més divertit amb els meus amics, és molt guai poder guardar, per exemple, trossets de mapes o tiquets o entrades a algun lloc i poder fer com una mica de bullet journal i també tenir-ho com recopilat allà, de manera que el journal reflecteixi com ets tu, que no ets només una persona, diguem, d'estar asseguda i reflexionant i a vegades tocant temes sensibles, sinó també ets una persona que té dies bons, s'ho passa bé i és part doncs, del teu procés i de tu. Llavors, no sé, aquesta part la trobo superdivertida i realment la faig només quan em ve de gust i quan tinc temps, però veure el journal intercalat amb com colors, fotos i que tingui un gruix així és una sensació molt única. També amb això de les imatges aprofito doncs, per enganxar o fer-me vision boards, jo el que vaig a Pinterest i selecciono algunes fotos i les enganxo al rotllo collage de com vull que llueixi la meva vida com una representació gràfica dels meus objectius que hem dit abans que us recomanava posar. I ho trobo molt divertit fer-ho en el journal perquè al final és una cosa que pots tocar, que pots manipular i que cada cop que obres el journal ho pots veure. I ja per últim també et recomano que aprofitis el journal, ja que és una cosa privada, una cosa en la que ningú et jutjarà, per explorar una mica també la teva vessant artística. Al final l'art és l'expressió de la persona, així que no cal que sigui un art perfecte, un dibuix perfecte, jo què sé, qualsevol cosa perfecta, encara que no se't doni bé dibuixar, encara que no se't doni bé fer manualitats, aprofita per experimentar, aprofita per deixar-te anar i que sigui una cosa colorida i divertida que també pot ser molt xulo, per exemple, en lloc d'explicar com estàs aquell dia,
doncs poder fer un dibuix representatiu de com estàs aquell dia, potser és més dinàmic i també és més visual per tu mateixa, que és la teva tu del futur i la teva tu del present. Sento que si esteu veient aquest vídeo heu d'explorar moltíssim. És un moment de pau, ha de ser un moment que us acompanyi i una cosa que us serveixi per tenir com aquests moments amb nosaltres mateixes que no trobem. I tornant al primer consell, que crec que és el més important, escriu. Escriu, no deixa't excuses de que no saps com fer-ho, és igual, perquè no trobaràs cap persona que faci el que tu necessites, perquè això és una cosa que construeixes tu. Així que investiga, prova, experimenta i comença d'una vegada, que crec que és el més necessari. Us deixaré totes les recomanacions que us he dit també a la descripció. I bé, fins aquí crec que aquest vídeo ha sigut prou intens. I bueno, que us vagi molt bé, noies. Si teniu més dubtes, com sempre, em podeu preguntar a les meves xarxes socials, que sempre estan obertes. I doncs ens veiem a la pròxima. Adeu!